vaig a presentar-vos l'última xerrada d'esta sessió de DataBeers i vaig a presentar-vos a Cecilio Angulo i vos conto un poc el seu background. És llicenciat en Matemàtiques per la Universitat de Barcelona i és doctor en Ciències per la Universitat Politècnica de Catalunya. És catedràtic d'Intel·ligència Artificial i Robòtica de la UPC, de la Politècnica, i és el president de l'Associació Catalana d'Intel·ligència Artificial, que ja sabeu que estem fent este DataBeers conjuntament en l'Àsia. És el fundador del Centre de Recerca en Ciència de Dades Intel·ligents i Intel·ligència Artificial de la UPC i és impulsor, fundador i membre del Comitè d'Ètica de la UPC. També és membre del Consell d'Assessor en Intel·ligència Artificial de l'Ajuntament de Barcelona i treballa en aspectes teòrics i aprenentatge automàtic i en aplicacions en sistemes de recomanació i robots socials cognitius. Vos deixem, Cecilio. Moltes gràcies. Molt bé. Bona vesprada a tothom. Veureu que tinc un accent valencià una mica estrany, d'acord? Però, bueno, els que som de la València del Nord tenim aquest tipus d'accent, d'acord? No ho tingueu en compte. Com bé deia Emi, el que intentem des de l'ACIA és intentar fer difusió social de la IA, no? O sigui, tothom veu els vídeos de l'Elon Musk amb el seu SpaceX, amb les coets que pugen i que baixen, però la gent no li interessa més el dia a dia. Li interessa saber què fan amb la seva imatge, què fan amb les seves dades, què fan amb aquella informació que tota l'estona estem consentint, que sí, però que sí a què? No sabem a què. Llavors, la xerrada d'avui venia una mica a col·lació del tema dels fakes, que només dir fake és quelcom que té una connotació, com diria a la presentació d'abans, té un sabor amargo, un color de sabor amargo important. El que voldria era, bàsicament, en aquests 7 minuts, llançar dues idees. La primera és we don't start the fire, vull dir, això dels fakes no és una cosa de la IA, que la gent utilitzi la IA és com qualsevol tecnologia, tothom té la tecnologia i la pot utilitzar per lo que vulgui, però el tema dels fakes és quelcom que és propi de la societat. I la IA, si ens remuntem una miqueta a com feia Platón, el filòsof, el que fa la IA és projectar la realitat a la teva caverna, a la caverna de la IA. I per tant, l'únic que fem és projectar dintre de la IA tot allò que té a veure amb la nostra humanitat. Les parts bones, intentar salvar a gent que té problemes de taquicàrdies i les parts dolentes. D'acord? I una mica per intentar defensar aquesta primera idea, aquesta de les dues que vull defensar, aquí teniu 3 exemples, diguem que de setmanaris o de diaris que tenen renom i que ningú dubtaria que The New York Times el que publica té sentit, que el que publica CBS en general té sentit, no parlem de Fox News, parlem de CBS, el que publica Vogue té sentit. Mireu l'anunci de Vogue. Mireu el que s'atreveix a dir Vogue, que és que degut als deepfakes les dones estan temeroses. Això és el que s'atreveixen a dir. I dius, bueno, potser hi ha una part de veritat. Ningú no diu que no. Però què feu vosaltres per arreglar això? Llavors, si mirem una mica què fa New York Times, New York Times diu que els grecs, quan acolleixen a la gent de Síria, es fiquen poc menys que en un camp de concentració. I diu que a Índia, els que són musulmans, no se'ls reconeix que són hindus. I es queda tan panxo, aquí no hi ha ni IA, ni històries, ni res. No hi ha cap tipus de problema. Posaré 3 exemples a partir de les xerrades que feien els meus companys. Jo recordo una xerrada a ESADE on deien un habitatge, a igual metres quadrats, si té més banys, és més car. Llavors, el titular, que recordo de no sé bé quin diari, però podia ser qualsevol, era «Convierta su dormitorio en un baño y le pagarán más». Clar, si tens 3 banys, dona igual, vull dir, treu el menjador, posa un altre bany i menja la taza del vàter.
no? Perquè la IA te diu que a més banys, més preu. Clar, si anem a aquesta part d'explicabilitat, no, tu ho vols explicar i llavors la gent ho agafa com li dona la gana, aquesta informació. Vale? Si parlem de la CBS, si és que són els inventors del deepfake. L'Orson Welles explicant a la Guerra de los Mundos i tothom sortint de les cases pensant que hi havia una invasió alienígena. A la ràdio, què farem? Prohibirem la ràdio? Va ser el primer gran deepfake transmès. I tothom ho veu avui en dia com una gran fita, una cosa que era superimportant, com que tothom diu, oh, l'Orson Welles. Escolta, però és un deepfake. Fa que la gent s'espantés. No passa res. No hi ha aquest tipus de problema. I això em ve a compte, explicaven amb el tema de salut, un altre titular, no? Una IA és capaç de reconèixer un tumor cerebral millor que un humano. Això segur que tots ho heu vist escrit en alguna banda. I clar, sobre una imatge és possible que una IA inserti més que un humà. El que jo espero és que el meu metge, quan me digui que tinc un tumor cerebral, no miri només una imatge, sinó que faci un TAC, analitzi unes dades, faci 5 o 6 imatges i un cop té tota aquesta informació, a partir d'aquí em pugui dir si pensa que hi ha un tumor o que no hi ha un tumor, però no a partir d'una imatge. I tots segur que ho heu llegit. La IA és molt millor que els metges a l'hora de determinar si hi ha un tumor cerebral. Per tant, anem en compte amb aquest tipus de titular que deixa en molt mal joc a la IA, de vegades per ensalzar-lo, però tu ja veus que evidentment que allò no és possible. I per tant el que fan és destruir allò que tu intentes, que és ajudar a la gent per tal de trobar un diagnòstic que sigui encertat. I el tercer exemple he posat el de Vogue i ha sigut a l'atzar. Mireu que he posat sempre mitjans internacionals per no posar ni ABC, ni El Mundo, ni l'ABC o El País o el que sigui, o sigui, mitjans internacionals. El cas de Vogue és terrible. Vull dir, viuen del Photoshop. Viuen purament del Photoshop. I s'atreveixen a dir que hi ha un problema de deepfakes. Vull dir, van fer un especial sobre els Paralímpics a Rio i els actors no tenien cap tipus de discapacitat. Els hi van posar. Clar, o sigui, això és èticament... No tenen cap discapacitat perquè surti a la foto. Han de buscar actors o models que no tinguin discapacitat i fer-los una discapacitat falsa de que li manca un braç o que li manca una cama o que no veu amb una forma fake. Això èticament és terrible. Cap problema. Això no és problema. Per tant, el que vull dir-vos és que el tema fake és un tema que a tots ens ha de preocupar, però no acusem a la IA de generar aquests temes fakes. Que la gent utilitzi la IA per generar aquest fake, no ho discuteixo, igual que utilitzen el Photoshop i llavors li tallem el cols als informàtics, perquè com que fan el Photoshop, què hem de fer? Això em ve a compte quan explicava el tema dels colors dels menjars. Clar, vosaltres sabeu que tots els menjars que surten a les fotos no són menjars. És escuma, és paper, no és cap menjar. Vull dir, allò que sembla un ketchup no és un ketchup, s'ho inventen, no sé quin tipus d'història és. Vull dir, allò és... Vaja, ningú li faria un mos en aquell menjar. Amb això no hi ha problema. Jo puc enganyar a la gent, però si algú fa un estudi per veure quin tipus de color o quin tipus de sensació o de textura és millor, tu el que vols és enganyar la gent per tal de vendre millor el teu producte. Perdona, com tothom, què té de dolent això? Què té de dolent que una comunitat es vulgui vendre a partir del seu menjar? És que està dolenta la paella. M'enteneu? Aquí va el problema. Què té de dolent que la gent vulgui fer que un producte healthy tingui una bona pinta? Per tant, anem en compte amb aquest tema de fake, perquè és una paraula que té una connotació negativa i, de fet, en alguns papers nosaltres ens ho han dit. Utilitzem fake data i deien no li dieu fake perquè queda feo, queda lleig. Això no fa bonic. I com que no fa bonic, llavors vaig a la segona idea que vull llançar, que és la IA genera informació sintètica, que queda molt millor, dir l'informació sintètica,
que és mega útil. Vale? Per tant, no deixarem de crear aquesta informació sintètica. Per molt que uns altres diguin que això és fake i que volem enganyar a la gent i que no és cert. Vale? I us posaré 3 o 4 titulars de mitjans que jo crec que són bastant més creïbles, vale? Que els que he posat abans. Vale? En Nature, que penso que tothom coneixem quina mena de revista és, vale? I que crec que tothom sap que el que informa està contrastat, diu que les dades sintètiques poden ser millors que les dades reals. Això és una notícia del 27 d'abril, vull dir, fa ben poquet. I fan una demostració a partir d'unes dades aplicades a temes mèdics. D'acord? En el MIT News, que en principi també és poc sospitós de fer amarillisme, parla d'això, que el synthetic data pot oferir unes millores reals a l'hora de fer l'entrenament. D'acord? I també parla, en aquest cas, sobre temes de medicina. Això sí que és veritat, tots estem superpreocupats amb el tema mèdic. Un altre tema mèdic, utilitzant dades sintètiques és possible millorar el surgery, la cirurgia assistida per robots. I això és de la Johns Hopkins University. D'acord? Abans parlàvem dels bessons digitals. Aquest és un altre tipus de tema utilitzant bessons a partir de les imatges. D'acord? Per tant, continuarem generant imatges sintètiques i dades sintètiques perquè són útils. Per molt que la premsa insisteixi que són fakes. Com l'utilitza una certa premsa podria ser, però no és la realitat. I aquí teniu a Gartner, que és una agència que realment hi entén del tema sobre temes d'innovació i de prognosis, que diu, escolta'm, això, al 2030, les dades sintètiques seran el triple que les dades reals. Perquè hi ha un munt de casos. O sigui, jo treballo amb estacions depuradores d'aigües residuals. Si tu vols analitzar què passa si algú fa un vessament químic, tens dues possibilitats. O tiras lleixiu allà a saco i que se mueran los bichos i analitzes, o ho generes sintèticament. I dius, aproximadament, quan passi això, passarà una cosa semblant a aquesta. Què és millor? Poder-te continuar banyant a la platja perquè ningú ha tirat lleixiu? O és millor ho fem sintèticament, tot i que no sigui del tot real? Aquest és el punt. D'acord? I amb això volia acabar. Aquí tenim un petit placement, un petit anunci. Diguem que l'acte principal que fem a l'ACIA és el Congrés del CECIA, que enguany se fa a Mont-Sant Benet, que és un lloc magnífic al costat de Berga, que a més hi ha un centre de recerca en temes culinaris, per tant, segur que aquest any dinarem, soparem fantàsticament. I és un congrés, com bé deia abans el Fran, o sigui, l'hem portat aquí a València, l'hem portat a Alacant, amb el Miguel Cazorla, ho hem portat amb la Lledó a la Jaume I, ho hem portat a Girona, ho hem portat a Perpinyà, a l'Alguer, a tot arreu. A tot arreu on es parla la nostra llengua, ho portem per tal que sigui possible apropar la IA a tothom. I amb això, la meva dona, que és del Delta de l'Ebre, també li diem polla. Allà tenen polles d'aigua, però també tenen polles. Gràcies.